tampoc no, és, no passa res, eh? Ja és que potser un pèl desorientada, però després la podem apropar molt al mar i a la que veu l'escuma i el reflex del mar de seguida agafa la, el rumbo, eh? O sigui, tampoc no és, no és una cosa crítica, no patiu. Mos fusilar. No teniu una mica de, una miqueta de llum? Jo tinc una llanterna molt fluixa. Fatal, no? Si no fas Instagram ni Twitter, coses. Ja ho ara ve un grup de gent important, eh? No sé si voleu que l'avancem. Espera un moment. Perdoneu, eh? Sí, no, perquè si no al final... És que si no se muntarà... Saldrà en un Facebook, haurà sí, sí, de ir, denunciar el personal i la gent se cabrearà i... Sí. Pensar que jo soy de premsa... Jo crec que hauríem hagut de cordonar la zona, eh? Fem-ho ja, abans que arribin aquí.